A veure, enguany hem tornat a funcionar, una vegada el servei d'esplai i un poc èxit, per exemple, hi ha molta canalla. L'any passat, un any enrere, vam parlar del tema monitoratge, que s'havia trobat en una empresa de mobiliari, ens vau explicar que era per un tema de titulacions, de dificultats de... No hi havia personal. No hi havia personal. S'ha solucionat tot això, perquè enguany ho fan mèdic i poble, no? Si no s'ha solucionat, no ho haguéssim fet. L'any passat treballaven i enguany no. També preguntem. Si els que tenen titulació... La seva disponibilitat, doncs... O sigui, l'any passat no fos que haguessin canviat el fet de l'obtenció de les titulacions o alguna cosa més de així, al veure un any i torna a ser... L'any passat ho vam explicar. S'ha facilitat. Per això, l'any passat ho vam explicar, que us vam dir. Sempre ens adrecem a l'agència cultural. Si poden, si tenen disponibilitat, agafem amb ells, perquè si... Això vam incitar al moment que estigués en títol de monitor, perquè és una cosa laboral també. Però l'any passat, per desgràcia, els diferents monitors estaven treballant. Gràcies a l'Ajuntament, no per ells. Enguany vam tornar a fer la ciència cultural i ens va dir que hi havia persones que s'havien disposat a fer. Vam agafar els turnos, per tant, contents que ho puguin fer ells. Dit això, ja tenim el curs. El curs de 3 monitors per intentar... Què és el que es fa aquí a dalt del cafè? Sí, ho veiem. Què més?